I a Banyalbufar, els veïnats i l'Ajuntament esperen el permís de la delegació del govern per poder manifestar-se en contra de les carreres il·legals de motos que diuen que es practiquen a la carretera que du al poble. Fa anys que es queixen, però fins ara només han vist com el nombre de motoristes a tot gas augmenta. A més, no tan sols molesta el renou, sinó que asseguren que és un perill. Molts veïnats de Banyalbufar ja n'estan farts. La carretera de la Serra s'ha convertit en un autèntic circuit de motociclisme de velocitat. No només altera la pau els caps de setmanes i dies festius, tenen por i els accidents hi són. Clar que també hi ha qui creu que el risc compensa. Si s'aturen, me compren, ja no me molesten. I en qualsevol moment pot tenir qualque percance, que de fet n'hi ha hagut alguns en persones del poble. Han pegat motos en els cotxes i bueno, considero que és un perill. Van a tope i te poden embestir en qualsevol moment i te la jugues tu també. I jo crec que això s'hauria d'acabar i que haurien de fer alguna cosa, però ja és per de més, la policia no fa res. Així que el Batlle aquesta vegada no només es queixa, sinó que pensen mobilitzar-se i proposen solucions. No tenen arguments per sancionar aquest tipus de carreres. Per tant, lo interessant seria que cada banda del poble s'aconseguís una línia contínua d'una sèrie de quilòmetres amb unes senyals d'un tope de velocitat, perquè així donaríem arguments en els que tenen competències, que en aquest cas és la Direcció General de Tràfic, perquè pogués sancionar en el senyor que ho incomplesqui. Per fer-se sentir, veïnats i Ajuntament han convocat una manifestació pel proper dia 6 d'agost. Aturaran la carretera caminant des del poble fins al poliesportiu. Voltes que alguns motoristes confonen amb un circuit de MotoGP i es prenen a velocitats de vertigen.